Benvingudes i benvinguts a la lliçó 5 d'aquest curs, com explicar la mort als nens, a les nenes, als adolescents, als joves. En aquesta lliçó nosaltres abordarem quin és el procés que s'ha de viure per resituar-se en una nova realitat. És un fet, ha mort la mare, ha mort el pare, ha mort el germà, ha mort alguna persona, l'avi, l'àvia, ha mort una persona propera i la realitat ja no és la mateixa. Per quines fases passem? Què és el que què és allò inevitable o gairebé inevitable que succeirà? Succeiran, jo crec que, dues coses. La primera és un procés de dol i la segona, un procés de resituació. Amb el procés de dol, jo el vull explicar d'una forma molt, molt breu, en general hi ha aproximadament 5 fases. Parlo d'aproximadament perquè cada persona ho viu d'una forma o d'una altra i cal entendre que cada fase no necessàriament has d'haver superat la primera per entrar a la segona, és a dir, pots haver dies estar en la primera i dies estar en la segona, i més dies a la primera i després uns quants dies a la segona, després superar efectivament la primera i estar entre la segona i la tercera. Ho dic perquè si no un pensa que quan un cop que un passa de la primera a la segona ja és que ja ha passat a la segona, i això no sempre és així. Molt bé. Quines són aquestes 5 fases del dol? La primera és una fase de xoc, de no saber-se situar, fins i tot de negació. No, no és veritat, no ha mort. No. El que ahir em vas dir ha estat un somni. Ara, quan surti al menjador, estarà aquí. Aquesta és la primera fase. I la passem tots, perquè la nostra vida ha fet un canvi tan gran que el nostre psiquisme intenta encaixar però resisteix, no? Aquesta és la primera, el xoc, la negació. La segona és la ràbia. La ràbia, per què a mi? I és tota la impotència que hem viscut surt biològicament com a adrenalina, com a ràbia, i per això és tan important ajudar a expressar-la en entorns segurs, perquè si no, l'abocarà sobre altra gent, sobre altres persones, etc. I això ho hauríem d'evitar. El tercer pas, la tercera fase, és que no sempre tothom passa per aquestes, eh? Vull dir que a vegades hi ha una fase de negociació, que és, si jo m'hagués portat així, no s'hagués mort, o fins i tot, si jo canvio tal cosa, el pare o la mare tornen a estar viu. Això dintre de mentalitats de nens i de nenes que són, que tenen mentalitats màgiques, poden pensar que això és cert. És a dir, estan negociant amb la divinitat, amb els àngels, amb els gnomos, amb les fades, amb qui sigui, diu que això jo canviaré. Prometo que tiraré les meves joguines. I si jo renuncio a les meves joguines, el papa tornarà. I bueno, pues, aquesta és una fase. I la quarta és la fase de la tristor. Puc renunciar a totes les joguines, però això no canviarà res. Això és així. I ara estic trist. I en aquesta fase és molt important ajudar els nens i les nenes a plorar, contenir-los, abraçar-los. Quan contenir-los vull dir això, oferir-los un espai on plorar, eh? No contenir-los de no ploris, sinó, carinyo, vine aquí i plora, que aquest és un espai per plorar, i compartim aquesta tristesa, no passa res més, perquè és una tristesa que és bona. És una tristesa que ens dona proximitat, que ens dona intimitat, que ens permet acceptar les nostres emocions. I la cinquena és acceptació. La cinquena és acceptació, que és haver integrat que aquesta persona que hi era, ara no hi és, però tot el que ella m'ha donat ho tindré sempre. Que és molt diferent de la resignació. La resignació és patiment. La resignació és, ja que no tinc més remei, ho accepto, però hi ha patiment. I l'acceptació comporta pau. Aquestes són les fases. Hi ha gent que queda aturada en alguna fase i no passa a la següent, eh? Per tant, si veiem que una fase s'allarga molt, a la millor hem de demanar ajuda, perquè hi ha gent que viu tota la vida en la tristor. I ara jo diré una cosa molt dura, però que s'hagi mort un fill no significa que la vida deixi de tenir sentit. Us repeteixo, que s'hagi mort un fill no significa que la vida deixi de tenir sentit. I per tant, hem d'acceptar, què vol dir?
Acceptar que l'altra persona tenia una vida determinada i hem de donar recolzament amb aquesta vida determinada al nostre fill i no la vida que nosaltres volíem per ell, perquè ell tenia la vida que li tocava i no la vida que jo volia. I la meva missió com a pare és donar suport al meu fill a que visqui la vida que li correspon i no la que jo vull. Per tant, a partir de que accepto que jo estic aquí per donar-te recolzament i no perquè tu em facis feliç, puc acceptar que et puc donar recolzament en la teva mort perquè si és el que tu necessites, si el que tu necessites, fill meu, és viure aquesta experiència, jo estic aquí per ajudar-te, perquè visquis els anys que has viscut amb la màxima consciència. Per tant, és molt diferent l'acceptació de la resignació i la forma de saber si estàs resignat o estàs acceptant és que si tens pau, acceptes. Si no tens pau, estàs resignada. Molt bé, aquesta és la primera part del dol. Però després queda resituar-nos, perquè un cop que he acceptat la pèrdua, quin és el següent pas? El següent pas és abraçar les emocions que estic vivint, les que siguin, i refer la quotidianitat sense el difunt. Com és ara la meva vida? Qui em vindrà a buscar ara? Amb qui teixiré aquest vincle de complicitat? Amb qui faré tal cosa? O aquesta cosa es perdrà i no la podré fer, però podré fer una altra. És a dir, refer la meva quotidianitat. En la mida del que és possible, quan una persona propera mora, hauríem de procurar que no canviessin moltes coses de l'entorn. Hauríem de procurar que no canviessin moltes coses de l'entorn dels infants. Seria interessant que continuessin fent les coses que fèiem que en la mida del possible. Però a vegades no és possible, per tant cal refer coses. I això significa que és aquesta part. I finalment ve una última part, on jo recol·loco el difunt dintre del meu present. Jo noto present dintre meu, el meu, com dir-ho, dintre del meu cor sé que està present. Tot això que he viscut ho porto aquí i estic tan orgullós de tenir-ho. Llavors aquesta acceptació es fa absoluta, es fa total. Llavors genera molta alegria, molta pau, molta felicitat. No vols canviar el passat, l'acceptes com a tal. Ja has recol·locat el difunt amb el present. Notes com la mare, com el pare està aquí present, com et continua cuidant. Això a Mèxic, per exemple, el dia 2 de novembre, fan la festa dels morts, perquè ells pensen que els morts durant l'any t'ajuden i et fan coses. Llavors el dia 2 ho celebren, diuen, oh, iupi, iupi, no, gràcies per ajudar-me. Tenen aquesta percepció. Jo no sé si és aquesta percepció la que hem de fer, però si és una percepció en la qual jo he fet les paus amb el difunt, i he integrat tot el que ell em va ensenyar i el sento molt dintre meu. Sí, sento que està viu dintre meu, d'alguna forma, no sé com dir-ho d'una altra manera. Molt bé, aquestes són les fases i cal saber que aquest procés es donarà així. I jo l'explicito, jo l'explico, perquè així, quan el viviu, podreu saber que el que esteu vivint és normal. I podreu saber què ha passat abans i què passarà després, i això sempre ajuda molt. Molt bé. Ens queda una última lliçó que serà molt breu, serà superbreu, que serà la lliçó de comiat. Si voleu, ens veiem quan vulgueu en aquella última lliçó.